Perfecte. Vale, doncs, última part, vale? Tercera part d'aquest tercer repte. Anem a acabar amb el circuit boca amunt, vale? Sense variants, sense canviar absolutament res. Tornem a repetir exactament el primer circuit que havíem fet, vale? Recordeu, són 120 abdominals, entre mig en estàtiques i al final acabem amb uns exercicis de recuperació, sí? Vale? Tornem-hi. Ens enganxem bé els fixadors, aquestes bastedes. M'imagino que molt serà tocar. Vale? Braços completament estirats, colze estirat i amb el canell contactem amb el genoll 20 vegades. Un cop fem les 20, 10 segons estàtic, sí? 3, 2, 1, vinga, 1, 2, baixem lent, eh? 3, i quan pugem, contracció de l'abdomen, 4, 5, 6, 7, soc conscient, 8, que després de la primera i la segona part, l'abdomen està cansadíssim, eh? 10, però també penseu que és l'última, 11, 12, 13, 14, va, 15, que piqui aquest abdomen, 16, 17, 18, 19 i 20, vale? Els 10 segons en estàtic, sense parar, eh? Els 10 segons ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, vale? Ja tenim la primera part, vinga. Ara toca a dalt, baixem del tot, al mig. Baixem del tot, vale? A dalt, al mig. 20 vegades també. 1, 2, 3, 4, 5, vinga. 1, 2, 3, 4, aquest es fa ràpid. 5 a dalt, 6, 7, 8, 9, aquí sí que es puja bé, aquí no. 10, ara es puja molt poquet. 11, 12, 13, aquest pica, eh? 14, 15, aprofiteu bé quan descanseu. 16, 17, 18, 19, 20. Vale? 5 segons estàtics a dalt, seguit de 5 segons allà, eh? 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Dios! Pica. Pica molt aquest, vale? Anem a fer els oblics, vale? Recordeu, aquí sobretot és importantíssim, vale? Fixar el que seria el tren inferior, no s'ha de moure, i només hem de bascular nosaltres, vale? Anar-nos a buscar els turmells és una bona referència, però el que ens importa és fer com un acordeón amb la part superior del nostre tronc, vale? Ens incorporem una miqueta i a partir d'aquí 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vale, descansant un momentet, aquí ja tenim les primeres 50, òbviament aquí també treballem l'abdomen superior, vale, i anem a repetir, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. A mi em crema l'abdomen, eh? No sé vosaltres, però a mi l'abdomen em crema. Vale. Aquí, fixem una cama, l'altra cama creuada, vale? Vale? Si la cama dreta és la que es queda flexionada, significa que anirem a treballar amb la contrària, vale? Per tant, aquesta que era el pit i la contrària allà darrere, i anem a tocar el genoll. Podem tocar aquest primer o podem anar a tocar el de darrere, vale? El de darrere és més complicat, vale? Tipo així. 1, 2, 3, 4, 5, vale? Podem tocar-la més cap aquí. 6, 7,
8, 9 i 10, vale? 10 segons estàtics, 2, 3, 4.